Les nits a TV3 no seran la mateixa a partir del proper dilluns perquè, atenció, arriba l'Hora Q, el nou late informatiu que es farà en aquest plató. Elena García Malero, tens un plató de luxe meravellós. Què fareu aquí? És maco i quan surt per la tele encara és més maco, perquè una cosa és veure-la així i l'altra és l'efecte que dona. Aquí tindré els meus papers, sempre molt important, allà el guió, el meu preparat. Respondrem preguntes. Imagina't que tu ets col·laborador del programa. Molt bé. Jo et faria una pregunta sobre l'espanyol i tu em contestaries aquella pregunta. I després, quan veus aquest plató, es divideix com en dues parts. Aquí hi ha la pregunta i la resposta. Aquí hi ha la qüestió. I allà hi ha la creació. Intentarem fer preguntes intel·ligents, però com a mínim intentarem fer aquelles preguntes que la gent es planteja. Quin estil adoptaràs a aquelles hores de la nit? Estil tipus Mònica Terribas o estil Josep Cunill? Home, espero que sigui el meu, perquè ni sóc la Mònica ni que sóc el Josep, no? I a base d'anar preguntant també al llarg de tots aquests anys, doncs cada un tenim la nostra forma de preguntar. Dilluns ens estrenem amb una entrevista a Thierry Henry i amb el Premi Internacional Catalunya. No puc dir res més. Doncs jo faré cada dia una cançó sobre l'actualitat, una versió sobre tots els temes que hi hagin durant el dia, a part de petites intervencions durant el programa. Sense guitarra, pots improvisar? No queda tan vestit, però ho provaré. Sweet Home per l'Obama, a la Casa Blanca hi ha color, Sweet Home per l'Obama, també prometo un millor. És això? És això? Però petons sí que en puc fer, Ens fas el salt al TV si te'n vas a l'Hora Q. No, el salt no el faré mai, perquè saps que el TV's és com casa meva i és com la meva família televisiva. Nosaltres hem d'explicar el perquè de les coses, no? Donar-li una altra visió a la notícia del dia, perquè sempre tractarem el que és el tema del dia a través de convidats, amb gent experta sobre el tema en concret i amb la presència també de primeres figures de l'esport que diàriament aniran desfilant per l'Hora Q, no? Doncs a veure si tu pots entrevistar Raúl Tamudo, ja que va ser, a més, el primer que el va entrevistar en aquesta casa. Això em sembla que és missió impossible, vaja. Si no ho aconsegueix el hat-trick espanyol, que jo crec que devia ser la primera i última entrevista en un plató de Raúl Tamudo. A veure si l'Hora Q parles una mica més de l'espanyol, ja que mai en parles. Doncs, home, si em manté l'audiència estic disposat a fer-ho a tota hora. Com ens afectarà la baixada del tipus d'interès d'avui? Com són els cotxes dels Beats? Què ha fet Maradona avui a Barcelona?